Molt del que gaudim cada dia té una cosa en comú, i és que algú ho ha creat. Una foto, un vídeo, un dibuix, un videojoc... Darrere de tot això hi ha algú que ha après a transformar aquella idea en una realitat. A l'Escola CIFOC de Girona formem part d'aquest procés. Amb els nostres cicles formatius podràs triar el teu camí creatiu. Un grau mitjà d'assistència al producte gràfic interactiu per començar a crear en disseny, vídeo i entorns digitals. Un grau superior de disseny i edició de publicacions impreses i multimèdia per donar forma a revistes, projectes editorials i continguts digitals. Un grau superior d'animació 3D, jocs i entorns interactius per crear personatges, mons i experiències interactives. Un grau superior de realització d'audiovisuals i espectacles per explicar històries a través de la càmera i el so, o un grau superior d'il·luminació, captació i tractament d'imatge per dominar la fotografia i la direcció de la llum. Sempre amb un enfocament pràctic, treballant amb equipament professional i desenvolupant projectes des del primer dia. A més, completaràs la teva formació amb pràctiques en empreses del sector i opcions d'experiència internacional amb beques Erasmus. Si tens una part creativa i vols convertir-la en el teu futur professional, aquí tens un lloc per començar. Descobreix tots els cicles a cifoc.cat i tria el teu camí. Escola CIFOC. Vine, crea i creix amb nosaltres.